la mà. Van sortint, van sortint de la mà. En estrat. En estrat. Blocs d'algues tallant dins barrers, onades de colors, les fibres són de vidre. Van sortint de la mà, van sortint de la mà. Quan eres madona, mater de cana murtó, i amb en Miquel Miqueló no en devíeu fer de bona. 24 cans de bou manava l'amo d'home entre Vicenç i Llebrer, n'hi ha 199. 1.500 corteres de blat mollava cura